benvinguts a una nova edició de la Taula Política Vallès Oriental Televisió. Avui ens acompanya el president de Convergència Democràtica de Catalunya a Caldes de Montbui, el senyor Francesc Coral. Benvingut. Gràcies per ser a la Taula Política. Gràcies a vosaltres. President de Convergència Democràtica a Caldes des del 2012, un any i mig farà més o menys, no? Per què va decidir acceptar i assumir la presidència del partit a Caldes en un moment, a més, en què tampoc es pot dir que sigui un moment molt, molt dolç pel seu partit a Caldes? Bé, és cert que Convergència Caldes doncs, ha tingut episodis estranys, problemàtiques o polèmiques, però el cas és que en cert moment doncs, els partits s'han de renovar. En aquest sentit doncs, es va plantejar el moment doncs, de, que entrés un nou equip, que liderés el partit, i en aquest sentit un grup de persones ens vam presentar doncs, per donar un nou impuls, donar un nou esperit renovador, constructiu, i que doncs, presentés un projecte integrador i plural. I doncs, un seguit de persones ens vam presentar i la militància ens va donar el seu suport. És una aposta de futur? Ho dic perquè, clar, l'última vegada que el candidat últim que vam presentar a les eleccions va durar poc, la seva és una aposta de futur? No se sap mai. En política allò impossible és probable i no es pot dir res sobre segur. El que sí que és cert és que fins ara el que estem fent és una bona feina, estem en el bon camí, ens hem marcat un seguit d'objectius que fins a dia d'avui doncs, hem anat assolint. Vam detectar un seguit de dèficits en el partit que hem intentat resoldre, quan a temes de connexió amb els joves al municipi, quan a l'activitat del partit dins el poble i també eixamplar la base social del partit. Aquests són tres objectius que ens vam marcar, tres dèficits, i que fins a dia d'avui doncs, hem pogut solucionar. I bé, queden un seguit de coses a fer, queda molta feina per fer i la seguirem fent. Vostè, diguéssim, em comentava abans de començar que és novell en la primera línia política, però bé, sí que ha estat vinculat, ni que sigui per llaços familiars, a la política i al partit, no? A Convergència. Per tant, tampoc li ve de nou, vull dir, ho coneix prou bé, no? Sí, vinc de tradició d'activisme polític, però això doncs, no hi vol dir res, cada persona és com és, i sí que el que he fet doncs, és aprendre molt del que he viscut a casa, a nivell familiar, però doncs, jo tinc la meva formació, tinc la meva feina, i el que faig ara doncs, és involucrar-me en política perquè m'ho han demanat i perquè hi ha un seguit de persones doncs, que entre totes confiem que aquest projecte pot anar bé, però bé, cada persona, com dic, doncs, tria en el seu moment doncs, com tirar endavant el seu projecte personal i polític. I el fet que s'hagi decidit a posar-se a la primera línia en el partit, a encapçalar, diguéssim, a liderar el partit, vol dir que també estaria disposat a liderar i encapçalar una llista a les pròximes eleccions municipals? Seria el seu desig? Bé, aquest és un tema que s'abordarà en els propers mesos. A mi m'agrada dir que el principal i allò important no són ben bé les persones, i en el nostre cas encara menys. El més important serà que siguem capaços de transmetre la idea que som un partit renovat, que tenim i que generem una credibilitat davant de la ciutadania de Caldes, i també que som capaços de guanyar-nos de nou la confiança de la major part de calderins i calderines el dia doncs, que aquests hagin de votar, que serà doncs, el maig del 2015. Com escolliran, de quina forma i quan escolliran el candidat de Convergència a les pròximes eleccions municipals? Perquè, bueno, repeteixo, recordo que l'últim candidat, l'Òscar Serra, ja no hi és. Ja ho han parlat, això? Saben com ho faran i quin és el calendari a partir d'ara? El calendari està una mica per veure. El que sí que és cert és que ens marcarem a partir d'ara doncs, un full de ruta, un pla d'acció, on intentarem traslladar diferents missatges a la ciutadania. Un primer missatge, com deia doncs, abans, de voler explicar quin és el projecte i els propòsits del partit per poder millorar Caldes en diferents aspectes. Un segon missatge també volem que sigui el d'identificar el nostre partit com un partit d'alternativa real de govern. I un tercer missatge que intentarem traslladar és que a Caldes és molt probable que s'estigui produint un final de cicle polític, un final de cicle que segurament es produeix de manera natural, perquè els partits i els governs doncs, pateixen cert desgast i certes dinàmiques de funcionament que a vegades doncs, arriba un punt que s'han de renovar. I en aquest sentit són aquests tres missatges que voldrem traslladar.
quant a projecte. I quant a persones, doncs, evidentment, hi ha un seguit de mecanismes per escollir el candidat, que van relacionades doncs, amb els comitès comarcals d'Unió i de Convergència, els comitès comarcals i, evidentment, la direcció nacional del partit. Però bueno, a vostè li agradaria o no? Bé, està per decidir. Aquesta és la veritat. És una decisió que no és fàcil. Jo, com dic, sóc novell en política, vinc del sector privat i, evidentment, doncs, haig d'intentar acomodar diferents peces del puzzle i ho decidiré en els propers mesos i, sobretot, escoltant molt les persones del meu entorn i els consells que em puguin donar. Dins del partit ara, diguéssim que han aconseguit aquesta pluralitat, però també aquesta estabilitat que em deia vostè que formava part dels seus objectius com a president de la formació a Caldes? Sí, les polèmiques en aquest moment formen part del passat. Tot i així, en qualsevol organització i en una organització política, els problemes sempre poden sorgir. Per tant, la nostra idea, el nostre plantejament, és que hem d'aprendre molt del passat, dels errors que s'han produït al llarg de la història, entendre'ls, per què s'han produït, com s'han produït, per no tornar-los a repetir en l'actualitat, en el present i en el futur a curt termini. Això dins del partit, però diguéssim, polèmiques sí que n'hi ha una ara sobre la taula, bueno, que potser ja s'està diluint, però que és l'expulsió del grup municipal de la regidora García Pou, no? Per què decideixen fer això i bueno, com ho estan vivint? Bé, nosaltres hem viscut aquest petit episodi de manera natural, amb naturalitat i amb molt de respecte. De manera natural perquè això en política pot passar, aquestes coses passen. I amb respecte, sobretot, perquè ella doncs, va decidir prendre una decisió per ella mateixa, que va ser deixar Unió Democràtica de Catalunya, per tant nosaltres li vam respectar, i a partir que ella va prendre aquesta decisió va començar un procés de desvinculació d'aquesta persona amb el partit. Una desvinculació que es va fer efectiva doncs, fa poques setmanes. Vostè va dir aquí a l'Info Vallès, de Vallès Oriental Televisió, que l'expulsió del grup municipal d'aquesta regidora no tenia res a veure amb el tema de les denúncies que, segons l'Ajuntament, havia posat el seu marit en contra de l'Ajuntament, bueno, denunciant certes irregularitats i tal, que s'ha demostrat que no, bueno, que no s'han acceptat. No? Va dir que no tenia res a veure i que vostès no coneixien que el marit d'aquesta regidora era l'autor d'aquestes denúncies, no? Cert. Nosaltres aquest procés de desvinculació prové de mesos enrere. El mes d'octubre ja ens vam reunir amb el comitè comarcal i es va posar aquest tema sobre la taula i ja es va prendre doncs, la decisió i l'acord d'apartar aquesta persona del grup municipal pel fet doncs, que havia perdut la representativitat doncs, en base que s'havia donat de baixa d'Unió i per tant queda totalment desvinculat d'aquestes polèmiques últimes. I pel que fa doncs, a aquestes denúncies de la seva parella, nosaltres doncs, no en teníem cap coneixement. Ha parlat vostè directament amb aquesta regidora? Sí. I ella què hi diu al respecte de tot això? Bé, evidentment, ella té la seva lectura, té el seu punt de vista i jo l'entenc perfectament. Com li deia, en política passen aquestes coses i cadascú té el seu criteri. El que passa que en un partit i en una organització hi ha unes normes, hi ha uns mecanismes de funcionament i, per tant, doncs, ens hem d'acatar a ells si en formem part. Ella va dir que no abandonaria l'escó a la regidoria. De fet, en l'últim ple no va assistir per motius de salut, que era el moment en què es havia d'escenificar, no?, aquesta expulsió del grup municipal. En tot cas, vostès li van demanar que deixés l'Ajuntament per poder vostès posar una persona del partit que ocupés el seu lloc i mantenir aquests tres regidors que tenen ara, o que tenien. Nosaltres li vam demanar, sobretot, que deixés el grup municipal perquè enteníem que havia perdut la representativitat el fet de donar-se de baixa d'Unió. Sí, és cert també que els presidents comarcals d'Unió i Convergència li van demanar que deixés l'acte de regidora. Sí. Ella doncs, és lliure i, per tant, té la potestat de decidir què fer amb la seva acta de regidora i de moment sembla que ella voldrà seguir com a regidora no adscrita dins l'Ajuntament de Caldes. És la seva decisió i nosaltres aquí no hi podem entrar. Això els afectarà de cara a les properes municipals?
Crec que no. El grup municipal nostre es queda amb dos regidors, però seguirà treballant d'una manera constructiva, amb un esperit sempre renovador, i el que voldrà doncs, és posicionar-se sempre davant de qualsevol tema, posant per davant els interessos dels ciutadans de Caldes. I és veritat que la portaveu del grup, la Maria Taulats, dubtava o fins i tot estava en desacord en que s'expulsés la regidora García Pou? O han consensuat això amb ella? Sí, evidentment. Ella forma part del comitè local com a membre del grup municipal, i el comitè doncs, es va consensuar i es va aprovar aquesta decisió per unanimitat. Hi ha bona relació entre el grup municipal i el partit, doncs? Hi ha bona relació. Hi ha fluïdesa. Evidentment. Hi ha un protocol de coordinació de tots els temes per treballar cada un dels punts que es porten a ple, i fem reunions periòdiques i hi ha bona relació, sí. Anem a parlar d'actualitat de Caldes, si li sembla. Hi ha dos temes importants sobre la taula, sobretot ara un està més calent, diria jo, l'altre potser ja va ser abans de les vacances de Nadal i durant aquest estiu. El tema de la reforma del carrer Pi Maragall. Hi ha dues qüestions. La primera és què opina vostè doncs, que es vulgui tirar endavant aquesta reforma, i la segona és què opina vostè de que es vulgui celebrar un referèndum entre tots els veïns de Caldes per saber si es tira endavant o no es tira endavant. No, no sé per on vol començar a respondre. Començo. L'ordre dels factors no crec que alteri ara. Quan es parla de Pi Margall, s'ha de parlar de comerciants, això per començar. El que hem de tenir present és que el col·lectiu comerciant en aquest moment pateix una situació delicada arran de la crisi, es veu afectada directament per la crisi, i el col·lectiu doncs, comerciant també s'ha de tenir en compte perquè el que fa és enriquir tota l'avinguda de Pi Margall. No podríem parlar d'una avinguda Pi Margall sense els serveis i els comerciants que hi ha en aquest moment. Per tant, hem de tenir molt present que és un col·lectiu que s'ha de cuidar i que se li ha de donar suport, perquè sense ell l'avinguda no seria el mateix. En aquest sentit, el que hem de fer és valorar sobretot dos aspectes, jo diria. En primer lloc, el moment en què es proposa aquest projecte de reforma del Pi Margall. Creiem que s'ha de valorar en quin moment es proposa, si és un moment idoni o no ho és, tenint en compte doncs, aquest context de crisi que estan patint els comerciants. I una segona variable és el fet de la manera doncs, que s'ha presentat aquest projecte de reforma tant als ciutadans com als veïns en general del poble. S'ha presentat un projecte tancat, un projecte que s'han fet reunions informatives per explicar-lo, però que en realitat no s'ha pogut consensuar el model de reforma que es volia fer. I sobre el referèndum? Sobre el referèndum, bé, en aquest moment encara no sabem si es tracta d'una consulta, amb quina pregunta, com s'articularà, quina metodologia seguirà. Ens falta informació per poder valorar això. Tenim una referència a Barcelona, amb l'Avinguda Diagonal, sobre un procés participatiu similar. En aquell procés el que es va fer és posar tres respostes. Un possible doncs, model de reforma, un segon model de reforma i una tercera pregunta, que era que el carrer es quedés com es quedés. En aquest moment a Caldes sembla que només serà una resposta de sí o no. És a dir, gairebé serà un plebiscit sobre el projecte que presenta Esquerra a la ciutadania. Nosaltres això doncs, ho acabarem de valorar, però potser estaria molt bé que els ciutadans també poguessin escollir quin tipus de reforma volen pel carrer. Si se celebra aquest referèndum, anirà a votar i què votarà? Si la resposta fos sí o no? Doncs en aquest moment, com li dic, hi ha moltes variables encara per valorar. I com a partit hem creat un Consell de Política Municipal, que per cert ens reunirem la setmana que ve, i serà en aquell lloc on fixarem la posició oficial del partit, i entre tots doncs, valorarem quin ha de ser, com li dic, quin ha de ser doncs, el posicionament. Esperem per això la setmana que ve tenir més informació sobre com s'articularà o es pensa articular aquesta consulta, quina serà la metodologia i sobretot quina serà la pregunta. De totes maneres, al marge del procés, del mètode i de que sigui el moment o no, una actuació al carrer Pi Margall pensa que seria necessària, encara que fos més endavant, encara que fos quan vulguin els botiguers, seria necessària o no? És a dir, quan parlem d'un projecte semipeatonal, està demostrat a Granollers, a la Garriga, en altres llocs, que funciona, no? No ho sé, pregunto. Projectes de millora d'avingudes que vertebren el municipi, com és el Pi Margall, i punts neuràlgics com aquest, sempre són positius. De fet, li haig
de dir que es tracta d'un projecte que en aquest moment Esquerra vol tirar endavant, però que governs anteriors, on Convergència i Unió ocupava doncs, regidories d'aquesta matèria, ja havien pensat i havien iniciat doncs, tràmits i projectes per estudiar com es podia fer per millorar aquest Pi Margall. Per tant, evidentment, jo sóc del parer doncs, que és bo intentar millorar i reformar avingudes com el Pi Margall. Anem a l'altre tema que traia jo, el cap de Caldes. Com pensa que s'ha gestionat aquest tema i què n'opina doncs, que s'hagin tancat les urgències? Bé, aquesta és una decisió del govern de la Generalitat que des de Caldes s'ha rebut, jo diria, de manera dual. D'una banda, s'accepta molt bé doncs, aquest nou model d'assistència diguem a les urgències durant les 12 de la nit fins a les 8 del matí. S'accepta molt bé per part del govern, vol dir? Per part, jo diria, d'una part de la ciutadania, per això li deia, d'una manera dual. Vale. Una part de la ciutadania ho accepta molt bé i ho entén perfectament. I de l'altra, doncs, hi ha un seguit de persones que fins i tot s'han organitzat i que el que demanen són explicacions i creuen doncs, que es tracta d'un pas enrere. En aquest moment estem en un període d'avaluació d'aquesta mesura i creiem doncs, que ha de passar un temps determinat per poder avaluar si és o no un pas enrere. De moment, les estadístiques i la qualitat del servei no demostra o no ha demostrat que hagi sigut un pas enrere, però el temps ho dirà i, per tant, doncs, tampoc no es pot posar la mà doncs, al foc de que funciona al 100% bé o que no funciona bé. I la protesta de Caldes en Lluita, a part de trobar-la legítima, suposo, s'ha reunit amb ells, ha parlat amb ells, han exposat els seus motius... Jo vaig ser a una assemblea que va fer el col·lectiu Caldes Lluita i el que vam fer doncs, va ser un intercanvi d'opinions i jo sobretot el que vaig voler és entendre quina era la seva postura i sobretot quines informacions o quines variables o quines dades ells doncs, volien tenir per poder analitzar si allò funcionava d'una manera correcta o no. I vam tenir doncs, una assemblea doncs, molt activa i molt divertida, però molt respecte i bé, i cadascú doncs, amb la posició que té i que adopta. M'agradaria que valorés una mica en general la feina del govern de Caldes, del govern de Jordi Soler, durant aquesta legislatura, en què hem tingut la majoria absoluta, perquè en l'anterior legislatura teníem pacte amb Convergència. Bé, si em permet, li intentaré respondre amb una petita anècdota. Fa algunes setmanes estava a casa d'uns amics i al menjador sobre la tauleta hi havia un fulletó d'Esquerra Republicana del govern on explica amb imatges, i fotografies i descripcions els diferents projectes que ha fet el govern d'Esquerra fins a dia d'avui. Bé, hi havia una persona d'allà que va agafar el fulletó, se'l va començar a llegir i al cap d'una estona quan va acabar em va venir i em va preguntar «Escolta, però tots aquests projectes que explica aquest fulletó són projectes antics, no són projectes actuals, són projectes que ja van començar fa anys». Jo li vaig dir, sí, tens raó. I és cert, jo el que penso és que Esquerra tenia un mandat bastant fàcil. Fàcil en dos sentits. Un, que només calia que donés continuïtat a un seguit de projectes, i en podem citar algun, la reurbanització a l'entorn de les cases dels mestres i la residència, un nou centre d'iniciatives empresarials, una restauració doncs, del Molí de l'Esclop, etc. Només calia que donés continuïtat a un seguit de projectes ja iniciats en l'anterior mandat per regidors de Convergència i Unió. I de l'altre costat, per què ho tenia fàcil? Doncs perquè, com vostè mateixa m'acaba de dir, tenia majoria absoluta. Una majoria absoluta el que et permet és afrontar la presa de decisions amb molta facilitat i et dona una comoditat a l'hora doncs, de gestionar el dia a dia perquè no depens de ningú. Per tant, tenia i té fins a dia d'avui un mandat fàcil i no sé què és el que passarà a partir d'avui fins l'any que ve. Té un mandat fàcil, però en parla en condicional. Pensa que han aprofitat aquests béns a favors, aquesta situació còmoda que em diu vostè que tenien? Pensa que no l'han sabut aprofitar prou? Com li deia abans, crec que s'està generant un petit clima de desgast a l'entorn del govern d'Esquerra, però és un clima de desgast, jo diria, natural. Natural com passen amb altres governs que porten un període d'anys governant.
i per tant hi ha una sèrie de dinàmiques de funcionament que s'haurien de canviar, s'haurien de renovar i que veurem doncs, si són capaços durant aquest any i mig de canviar, de renovar-les o no, segueixen en la mateixa dinàmica i també veurem quins altres projectes proposen nous, seus, durant aquest temps que queda fins a final de mandat. Però bueno, de totes maneres, encara que sigui un canvi de cicle, de 10 regidors a 3, que és la segona força més votada, que són vostès, déu-n'hi-do, no? Cert, els resultats són els que són, i aquí doncs no hi ha res a dir. Simplement el que es constata, i en l'ambient i en el clima, doncs és això, un clima d'opinió doncs, que a poc a poc va desgastant el govern municipal, no? De manera natural, jo diria. Molt bé, Francesc Coral, president de Convergència Caldes, moltes gràcies per haver vingut. Espero que la pròxima entrevista em concreti més algunes de les preguntes que li he fet que no ha volgut contestar, com per exemple si serà candidat o no, o altres. Moltes gràcies per haver vingut i fins la pròxima, espero. Gràcies a vosaltres.